A la Conca de Barberà hi ha una varietat de raïm tradicional i autèntica. Es cultiven vinyes com aquesta i dona un vi peculiar. És el Trapat. Trapat, sense M, tot i que quan el coneixes és força trempat. Rarot, però apreciat. 12 arrobes del celler Carles Andreu. Un trapat genuí, és a dir, poc color, poc grau. Però amb molta frescor. Surt per uns 8 euros. Ai, el trapat. Trepa, conquereix la tripa, fa contenta la tropa. Quanta guerra, Rodoreda! Tot és possible, Martí i Pol. L'arroba és una mesura de pes que equival a uns 10 quilos. Jo ho vaig saber enviar en correus. És un vi sedós, amb un punt de fruita i de pebre. Trapategeu. I si veniu fins a Pira, heu de visitar el celler Carles Andreu. És el Trapat Hotel. 12 arrobes, un vi negre per venir a la Conca i no enviar més correus. I recorda, no diguis mai jo no hi entenc de vi. O t'agrada o no t'agrada. Salut!